Tornem a estar una altra vegada aquí a la nit dels savis i ens anem a públic perquè ells també tenen la paraula. Jordi, com anem? Benvingut. Molt bé. M'han dit que ets un actoràs, eh? No, tant com un actoràs no, però... Bueno, aviam què fas, quina és la teva activitat? Mira, actualment freqüento tres casals. El casal 1, allà al cementiri, allà fem teatre, els veterans, diguéssim, d'èpoques anteriors, de tot Terrassa. Els que fèiem teatre, ens hem reunit allà i tenim un grup, que és el grup teatral agarenc. Però és que, a més, llavors vaig al casal Sant Jordi a fer poesia. I vaig a Maria Aurèlia Campmany també a fer poesia. Com que cada mes ens obliguen un poeta, tenim l'obligació, almenys jo que vaig als dos, de llegir-me dos llibres de dos poetes diferents. Fer una selecció de les poesies que m'agraden i llavors me'ls passo màquina i a l'hora que toca dir-les doncs dic les que a mi m'agraden. Déu-n'hi-do. Si me'n trepitgen una, n'haig de tenir una de repostos. És que m'he equivocat, no ets un actoràs, és un artistàs. No, home, no. Em sembla que l'Isabel també ens vol comentar alguna cosa. Aficionat i prou. Aficionat, molt bé. Isabel, aviam què ens explica l'Isabel. Hola, què tal? Doncs mira, jo tenia claríssim, ja però des de fa molt temps, que jo quan plegués no em quedaria mai a casa. I així va ser d'un dia per un altre. Vaig plegar de treballar i l'endemà me'n vaig anar a apuntar als casals. I com que m'agrada molt ballar, cada dia, una hora de ball a diferents casals. I m'ho passo què molt balles? Bé. Pues ballo ball de saló, ballo ball en línia, faig sevillanes, faig sardanes, tot el que fan els casals jo m'hi apunto i m'ho passo molt bé. Un altre dia ho preparem i ens fas un flamenco aquí. I tant, jo faré el que vostès em digueu. Sí? Amb molt de gust. Moltes gràcies, Isabel. I tenim un altre artista, tenim el Joan. Joan, a mi m'agradaria que animéssim una mica això, eh? I a mi m'han dit que tens uns acudits molt bons que ens explicaràs ara. Són una miqueta, sí, no? Una miqueta verd. Com el teu jersei, com el teu polo. Això mateix. Vale, explica'ns. Miguel, que diu, pare cura, me confieso usted que he estado con mujeres malas. Y dice el cura, mira que eres gili, eh? Habiendo tías tan buenas, eh? Molt bo. Bueno, com veieu en aquest programa, tenim pinzellades de tot, a la nit dels savis, rialles i de més, perquè és important, Lourdes, riure, no? La risoteràpia, no? Això ho aconsellaríem a tothom, no? Home, riure, ja avui en dia ja està demostradíssim que pujar les defenses, que ser feliç i estar bé, doncs ens va bé per tot. Clar. I, bé, de totes les edats, eh? O sigui, que quan més riem, cada dia... Quan més riurem, millor, no? Clar, i tant. Abans parlàvem al principi que s'ha canviat molt des del temps de l'Anna, del Toni, els nostres temps. Quins són, potser, els canvis més importants que heu viscut, vosaltres, Toni i Anna, i també vosaltres, doncs, la Belén i la Lourdes, què heu vist amb la gent gran? En les últimes dècades, Toni, què has vist allò més important que podem destacar de la gent gran? Jo penso que la gent gran avui arriba a gran amb millor salut que en els temps antics. S'arriba a viure més temps i amb millor salut en general. I això dona l'opció a tenir ganes de fer coses. També hi ha una altra qüestió per mi, que en general també la gent gran arriba amb més formació que en els temps antics. La gent ja ha estudiat més i això dona un resultat diferent. La gent que no havia estudiat res, sempre generalitzant, doncs té més limitacions i en canvi la gent que ja té una formació més àmplia doncs vol continuar fent coses normalment, sobretot, ja dic, si té salut, no? Si la salut l'acompanya. I com és que Belén, Lourdes, s'arriba amb aquesta qualitat de vida amb més anys? Quins són els factors? Home, realment avui en dia hi ha tot un tema de prevenció important, de cura. Un mateix ja és més conscient de quines coses ha de fer i també a nivell de societat es donen moltes més pautes, les persones intenten cuidar-se més. Jo afegiria també tot el canvi tecnològic, que realment penso que està marcant canvis molt importants. Trobem això, no? Persones de 90 anys que tot això actual, d'internet, els és molt llunyà, però en canvi la gent de 65 actualment ja es jubilen utilitzant tota aquesta tecnologia, no em vull imaginar ja les properes generacions, no? Però el canvi és molt important. Això ha estat un exercici que hem viscut tots plegats, que som de les èpoques de les restriccions de llum i els cotxes de gasogen,
I ara l'alta tecnologia la tenim per tot. Ara la gent maneja els ordinadors i tot això. És una evolució. Clar, i això a nivell de prevenció també. Pots, no, també des de fer estimulació cognitiva per internet, però buscar els consells de salut, accedir a l'ambulatori i demanar visita. Vull dir, realment pots fer tot això i ho tens molt més a l'abast, no? O diversos. Clar, clar. O diversos casals. També és important, sí, que les noves tecnologies, però que no oblidem el passat, no? Perquè jo, quan vaig conèixer l'Anna, a professió, em va dir, cosidora de rades. Ostres, sí. Ara sí que em va... Ara, què és cosidora de rades? Primer deixa'm dir-te que... Sí, clar, que vulguis. Que aquells anys que quan tenies de 12 a 14 anys, si els pares no s'ho podien permetre que estudiar, havies d'aprendre un ofici. I l'ofici, jo soc nascuda a Sabadell, i com igual que aquí a Terrassa, doncs la majoria, no totes, però apreníem les cosidores de rades, perquè aquell temps hi havia moltes fàbriques textils i és el que hi havia. A més, anava molt bé perquè era una feina que te la portaves a casa. I sempre anava bé. I aquesta feina en què consistia? Doncs mira, doncs són les errades, són quan els talers fan una errada. Ara no, ara es talla i ja està, i allò serveix per qualsevol cosa que puguis fer. Però llavors es cosia, es sorgia aquell disbarat. I allò se'n deia un escarbat, no sé si algú de vosaltres ho sap això. Es deia un escarbat perquè feia com unes potes, uns fils. Com un tramat. Un tramat, que llavors allò havia de quedar perfecte. Doncs allò als talers, doncs això era aquest, això. I això, però primer ho havies d'aprendre, havies d'anar, no hi anaves a la fàbrica a treballar, havies d'aprendre l'ofici. I hi havia sempre unes persones, unes senyores, que ja tenien una experiència, i tenien un local a casa seva, els hi portaven les peces allà, moltes, la majoria ja amb tares, perquè les aprenentes poguessin aprendre a cosir. Els temps han canviat molt. Han canviat molt, però l'important és adaptar-se als nous temps, estar actiu, amb l'envelliment actiu. Però vosaltres com veieu la situació actual, tant social com política? Com la veieu? Ningú es mulla, bec, Ningú diu res aquí, És que és una època difícil, realment. Sí, Lourdes? A nivell de professionals, una de les coses que ens angoixa realment, de veure que s'havien guanyat molts drets i s'havien assolit... S'havia reivindicat molt durant molts anys, hi ha hagut molta gent fent tasques reivindicatives importants, s'havia, el que era l'estat aquest del benestar, i ara, d'alguna manera, estem anant enrere, i... No sabem, ¿no?, on arribarem, però això genera... Sí, hace un tiempo se dio mucha importancia, el programa este de Vida a los Años, los centros sociosanitarios, y ahora ves como que no están tanto por la labor como lo hicieron al principio, con los objetivos que tenían al principio, ahora es como que no sé, cuesta más... Tirar endavant, no? Sí. O sigui, no s'aposta tant. Per això tu, Toni, com ho veus? Com ho vius? Jo ho visc bastant bé, però haig de dir que... A veure, la gent gran, en general, ens tornem molt escèptics davant de quasi bé tot. Aleshores, tot ho veiem negativament. I, particularment, jo no sé fins a quin punt la meva edat em fa veure les coses negativament o sóc objectiu pensant que són negatives. Perquè això, recordo que quan era jovenet, el meu avi ja deia que el món estava perdut, que el món estava girat, que ja no aniríem enlloc, que seria terrible, i jo deia, però el món és normal, la vida era normal. Però és que ara jo he arribat en aquell estadi i dic el mateix que deia el meu avi aleshores. És evident que les coses són molt diferents, però fins a quin punt puc ser objectiu pensant que les coses negatives i què em ve de l'edat de veure tot negatiu? Però, esclar, nosaltres hem estat educats amb uns paràmetres que ara no serveixen. Ara els paràmetres d'educació de gent són d'altres. I llavors tenen la possibilitat de lluitar i de defensar-se i d'estar adaptats a com és la vida avui. Nosaltres ens costa molt adaptar-nos a això, perquè els paràmetres en els quals ens van educar eren uns molt diferents.
Clar, i també, clar, vosaltres, tant l'Anna com el Toni, sou persones molt actives, molt participatives, però també hi ha gent a Lourdes i Belén que no pot sortir de casa, no pot sortir de casa perquè pot tenir una demència, perquè té barreres arquitectòniques, perquè no té diners. I llavors, això, malauradament, també ho hem de dir-ho i també ho hem d'explicar-ho, no, Belén, Lourdes? Sí. Jo treballo, bueno, com he dit abans, a l'Hospital Sant Llàcer, hi ha una residència i un centre de llarga estada, i tenim també psicogeriatria, i clar, tenim molta gent amb demència. I clar, encara que porti una vida molt saludable, encara que faci exercici, encara, bueno, vam tenir alguns casos de 60 anys, una persona que corria, que era molt esportista, i total que va arribar amb un Alzheimer, i clar, encara que vulgui, bueno, no, és que no pot fer res. I clar, què hem de fer amb aquesta gent sobretot? Que això és molt important, i sobretot a la família, a les fases inicials, que encara no tenen aquesta dependència tan evolucionada, sobretot deixar-los una mica fer, que mengin, que es taquen, és igual, posa-li un pitet i ja està, que mengin, que rentin la cara, que es pentinin, encara que facin només així, però que facin. No hem de, suposo també que estem en una cultura de molt sobre proteger, no? a las personas enfermas, a los ancianos, y no. Tenemos que, cuanto más podamos mantener su autonomía, mejor. Y hay muchas veces que ves a la familia, ay, no, es que se le cae. O es que, y hasta la gente mayor te dice, es que claro, es que me tienes que peinar, que es tu faena, perdona. Tenemos que mantener su autonomía, y para esto tienes que hacer cada día lo poco que puedas, pero mantener y hacerlo, e intentar, si no puedes hoy, mañana lo pruebas otra vez y un poco, y estimularlos mucho. Bueno, lo que son las instituciones, claro, yo parlo ahora per la meva, no? també ens trobem, no?, amb els nivells de dependència. De fet, cada vegada la gent que ingressa en els centres, doncs, té una dependència important, si no, molts cops estan a casa, eh? Però sí que s'està treballant molt, no?, tot el que és el com podem arribar a aquestes persones, perquè també es mantinguin actives fins a altes edats i fins a graus de demència molt avançats. Una cosa que a nosaltres funciona molt és la musicoteràpia. Realment amb la música treballem. Com ho treballeu? Com ho fem? Bé, nosaltres en el centre ja fa molts anys vam entrar en un projecte que en el seu moment venia d'uns treballs que s'havien fet amb la Caixa, que es va començar a treballar tot el tema de les demències, i tenim tot d'instruments, moltíssims, i tenim una persona formada, que és l'educador, que és musicoterapeuta, i treballem, doncs, amb les psicòlogues i, bueno, una mica amb tots els professionals, eh? Llavors, el que hem vist és que, a veure, que la música va per tothom, realment, però que amb persones que realment estan més aïllades, no?, com seria una demència molt avançada, encara ens funciona més, no?, perquè la impressió de veure una persona que realment està, que tens la sensació, no?, de que està ja, bueno, no?, més en un altre món que en aquest, que no et reacciona, i que de cop tu poses una música que era de tota la vida, d'ell, de petit, i la reacció que fa aquesta persona, la cara, el canvi, l'expressió, és espectacular, no? Llavors, això et dona una mica de dir, ostres, és que hem de potenciar aquestes coses en tots els moments, no? I ara que dius això també, amb la demència i els trastorns agressius aquests, canta, hi ha vegades que li cantes una cançó, sí, i és que canvia, i sí. No, ni ja t'he posat més medicament, ni canvies una mica el... Clar. De fet, és trobar, no?, en cada cas, sí, sí, que és el que aquella persona el pot motivar, no? I, bueno, majoritàriament serà la música, però potser en un altre cas serà una altra cosa, no? Clar, estaríem d'acord que, depenent de cada cas, de cada persona, també la situació familiar de cadascú, però l'envelliment actiu pot ser vàlid per qualsevol persona, per qualsevol edat, i també persones que tenen dependència, no? Sí, com dius tu, li poses una música que li agrada i allò el motivarà, i allò li agradarà. Clar, l'aproximació que tu puguis fer amb aquella persona, si tu coneixes la història de vida, no?, que és la base per poder treballar, no?, per poder amb aquella persona crear els vincles, que són els que trobaràs els interessos que pugui tenir, no?, tingui el que tingui i sigui com sigui, no?, això és el treball que pots realment fer i evidentment trobar aquesta activitat que volem, no? Clar, tenim activitats, tenim les eines, estem preparats, però segur que hi ha moltes coses que ens preocupen, segur que hi ha moltes pors, inseguretats, que diem, i el dia a dia, com és, Anna? Preocupacions, quines són? Preocupacions? La jubilació. Sí, la jubilació, i que
poder anar vivint dignament. El dia a dia. El dia a dia. I també deixa'm dir-te que quan has dit que nosaltres som d'una generació que som o de la guerra o la postguerra, per l'edat que tenim, els que estem, vosaltres no, però que hem hagut de fer uns canvis tan importants fins al dia d'ara, perquè imagineu-vos el que ha canviat la vida, ha canviat el món, tot. Parlo per mi, jo tinc la sort que tinc uns fills, tinc també tres nets, i és que tot ja ha canviat. Les coses que nosaltres vam viure, les que ens prohibien, les que no podíem fer, les que volíem fer i era impossible, en tots els sentits, perquè els pares també ja havien viscut bastant aquella vida. I ara ens hem hagut de posar al dia, perquè és que si no, no podríem. I ens hem d'actualitzar. Us heu tingut que adaptar, no? Adaptar. Com a la força, quasi bé, no? I amb valentia, perquè no podem. Home, sou molt valents, eh? Tota la gent gran sou molt valenta. Sí, per això jo... Home, sou una generació que ha lluitat i sou molt valents. Ha lluitat. Vivíem amb els avis a casa. Això ja... No, bueno, ara molta gent torna sí. a viure amb els avis per necessitat, no, potser, no? No, això també. Però les generacions han anat canviant sí. molt. I és clar, i ens hem hagut de reciclar, perquè és el que és ara, és el que és ara. Tu també, Toni, ho veus així, no? Sí. Sí, clar, bueno, és el que jo havia parlat sí. abans, que venim d'una època que les sí, coses eren... Clar, és que ja tenim molta història i el món va molt de pressa, tot evoluciona molt ràpidament, no? Mm-hmm. Aleshores, bueno, però ens hem, aquí està la gràcia, no? Que ens clar. Hem anat adaptant amb el possible, no? Clar. I és veritat que contra més gran la vida passa més ràpid? Com ho veieu? Doncs, la no, percepció. És la percepció. La percepció. No, jo el que penso que quan ets jove passes les coses d'una altra manera. Passen els anys amb unes obligacions, treballar, pares, avis, els fills, tot. I ara és una mica més tranquil. No sé si és d'aquí. El Toni no està d'acord, ja m'agrada. No. Bé, no, és que no, tranquil. No, és que no estic... No, saps què passa? Jo crec que antigament... Sí. Dic antigament, fa 50 anys o més, la vida era més senzilla, més simple. Hi havia menys coses sí. i fèiem menys coses. Ara el que passa és que fem moltíssimes coses. Tenim moltíssimes coses per ocupar-nos. Només a casa tenim moltíssimes coses per ocupar-nos. La rentadora, el no sé moltes, què, el no sé què, sí, la calefacció... Clar, no sé, clar. I quan no s'espatlla una cosa s'ha de reclar una altra clar. I quan no has d'estar per les coses i fas activitats, perquè ara quasi bé tothom o molta gent gran fa activitats, perquè han seguit aquests consells de que hem d'estar vius. També... Però això, quan fas moltes coses, precisament quan fas moltes coses, passa el temps ràpid. Si no fas res, no acaba de passar mai el dia. O si fas molt... Em sembla que també de vegades ens apuntem a masses coses. Ah, bé, això, la mesura... La mesura és una... no sí, és clar. La mesura però... és difícil. Clar, s'ha de trobar el punt jo just, no? Jo és que són masses coses i... El que, passa, el que jo penso que és positiu, passa que és embolicar-te amb alguna cosa que t'obligui a... Sí, sí. Jo, com una rutina, sí. no? La rutina sí. és molt important. La rutina. Si tu dius, bueno, jo a casa faré gimnàstica. Sí, sí, sí. Allà sol faràs sí. gimnàstica... No. Uns dies, sí. després no, deixaràs clar. Perquè no sé què. En canvi, bueno, jo m'he embolicat amb això de donar classes. Doncs pues, clar, si tu tens 20 persones que t'esperen allà que perquè els donis classes, i has d'anar-hi, no és allò de sí, dir, sí. bueno, avui sí. fa fred o avui plou. No, sí. No. sí. I aquestes sí. coses són les que... T'has d'obligar... T'esperen. Has de tenir aquella il·lusió. Per evitar la mandra. Has de tenir aquell horari d'aquell dia. L'obligació. Què és obligació? Sí, sí, sí. Parles amb les persones. Et quedes un dia per trobar-te, per anar a berenar, per fer... Tot això t'omple. Arribes a casa... Sí, però és un compromís. Us diré que si estàs en tot això, hasta la nit, descanses d'una altra manera. Perquè com que tu has passat bé... I aquelles hores dius, mira, m'he distret. Tinc el mateix problema, però m'he distret. Això, és que val molt, això. Clar. Sí, sí, sí. I llavors, a la gent que està, a la gent que està a casa i ens està escoltant, i no té aquesta activitat, no té aquesta energia, no té aquesta empenta, Anna, què li diries tu? Jo, em sembla que és una mica... s'entossoneixen, eh? Jo ja estic bé, jo ja... S'acomoden al seu cercle, no? Sí, la televisió,
El sedentarisme. La perdició. El sedentarisme. Sí. Això és la perdició. I després també he anat a... Penso que la persona que és gran i té una minusvalia o té poca mobilitat, la por que té de que aquella malaltia li vagi més endavant i hagi d'anar a parar en una residència, també hi és. També. Això seria, entraria ja cap al final del programa, que és el futur, no? Com el veiem, el futur? La residència, veiem la residència? Molta gent? Doncs hi ha molta gent que penso que sí. I, clar, si s'estan a casa, s'evitaran una caiguda, evitaran alguna altra cosa que els pot passar si surten. Esclar, llavors hauran d'anar a l'hospital, per al fèmur... Però a casa també cauen, eh? També cauen a casa, no? També cauen. Oh, sí. Però jo vull dir que de casa, a d'aquestes edats, eh? Sempre parlem d'edat. La por és que els ingressaran, els operaran, hauran de fer una recuperació, i amb això hauran passat aquells anys que ja no poden tornar a casa sols. Però llavors, Belén, Lourdes, no tenim una altra opció a la residència? Una altra solució diferent, un altre camí. En comptes d'anar a la residència, no podem anar a un altre lloc? Sí, bueno, segons la dependència. Primer el que hauríem de fer, segons també la dependència que tinguin, clar. Sí. Però bueno, adaptar una mica al domicili. Estan les terapeutes ocupacionals, està des del centre d'atenció primària... Bueno, no sé, hi ha gent que té la mobilitat més reduïda, que a l'igual no pot entrar a una banyera, però si ha un plat de dutxa, es pot adequar, i hi ha moltes coses, i moltes. Opcions n'hi ha diferents, sí. No? Des de casa a la residència. El que sí que també és important, no, això que deia ella, de no tenir por a res, no? Mm-hmm. Si hi ha persona que s'adaptarà més a una cosa i persona a una altra, i s'ha de veure cada cas, eh? Mm-hmm. Hi ha persona que ja veus que per la manera de ser no s'adaptarà a una residència i potser s'ha de fer tot això que diu la Belén, no? D'adaptar al seu entorn. També les cuidadores, que van de domicili, una cuidadora unes hores, Ara hi ha persones que arriben a la residència i són felices. Sí, és que aquest concepte també... I molt, hi ha vegades que dius que no volen marxar. Fan relacions, fan amics, comencen a fer activitats que no havien fet mai. O sigui, que realment... No, i no se senten soles. Clar. I nosaltres ens trobem persones... I també obliguem una mica, a la residència obliguem a fer coses. Clar. No, vale, això de no tinc ganes, no, com que no? I tenen la companyia de les mateixes persones. Fan alguna activitat. I si no s'ho expliquen i això dels que cauen, nosaltres ens trobem molt, també en el sociosanitari, persones que, clar, venen a fer la rehabilitació i, ostres, no vull anar a una residència. Dius, bueno, és que ja, què hi haurà de diferent entre la residència sociosanitària? A vegades no és tant, no? Vull dir, que és un entorn, una institució, però que les residències també han evolucionat moltíssim avui en dia, no? I és un altre món. Que també és perquè tenen aquesta por, no perquè els fills hagin parlat i els facin com una por de dir, és que si caus nosaltres no podem cuidar. No. Jo crec que hi ha persona que té aquella por al cap. Bueno, clar, les pors són normals. Ens hem de treure les pors i viure el millor possible amb aquesta qualitat de vida. És que es viu... Envellir activament. Hem d'envellir activament, Anna? I amb il·lusió. Amb il·lusió. I fer el que es pugui. Algo s'ha de fer. Jo crec que, Anna, amb l'experiència que ens has dit, que ens has explicat el Toni, la Belén i la Lourdes, crec que hi ha coses que poden canviar, sobretot amb il·lusió i sense por. I l'envelliment actiu pot ser molt, molt més actiu i molt més important per poder-nos cuidar. Avui hem parlat de l'envelliment actiu i també ens ha acompanyat el Club de la Gent Gran del Districte 4 de la Maurina. Cada setmana tindrem un col·lectiu, una entitat que ens vindran aquí a fer companyia, i cada setmana, ja ho sabeu, el Nit dels Savis a les 9 us acompanyarem. La setmana que ve anticipem el tema, tractarem l'Alzheimer, aquesta malaltia mental que malauradament afecta masses persones i també a nivell familiar, perquè el dia 21 d'aquest mes és el Dia Mundial de l'Alzheimer. Cuidem-se i sobretot no ens falteu. A la Nit dels Savis, aquí tots plegats. Moltes gràcies. Gracias.